Aiguamolls de l'Empordà es troba situat a la comarca de l'Alt Empordà, entre el Cap de Creus i el Montgrí. Va ser declarat Parc Natural l'any 1983 i té una superfície de 4.729 hectàrees. Es reparteix entre els termes municipals de Peralada, Pedret i Marzà, Palau-saverdera, Pau, Castelló d'Empúries, Roses, Sant Pere Pescador, l'Armentera i l'Escala. Els aiguamolls de l'Empordà constitueixen, després del Delta de l'Ebre, la principal zona humida de Catalunya per la riquesa d'espècies animals i vegetals que hi viuen. La situació estratègica d'aquest parc natural, a la Mediterrània occidental, el converteix en un punt de pas per als ocells en les seves migracions. Se n'hi poden observar fins a 300 espècies diferents, algunes de les quals hi viuen tot l'any. N'hi ha d'altres que només són visitants d'estiu o d'hivern i d'altres que hi són només de pas. El conjunt del parc natural comprèn les restes de l'antic estany de Castelló, format per llacunes i zones humides. Malgrat que les actuacions humanes han modificat molt aquest espai, el seu interès ecològic s'ha mantingut. El parc natural està situat a la plana emporitana, amb assentament i influències de diverses cultures. Des dels indigets i els romans fins a l'actualitat, l'activitat humana hi ha estat molt destacada. Els paisatges dels aiguamolls són una expressió de la història natural i de la societat empordanesa. La diversitat de l'activitat agrícola i ramadera es veu reflexada en el paisatge, amb una forta implantació de conreus de cereals i farratges. El conreu de cereals de la comarca proveeix de matèria primera la farinera de Castelló d'Empúries. Aquesta farinera es troba situada en un edifici que fa alhora la funció d'espai museístic i de fàbrica de farines. La fàbrica és un dels escassos exemples actuals de molí fariner que funciona amb energia hidràulica. La font d'energia de la maquinària és l'aigua del rec del molí quan el seu cabal ho permet. Després de moure les turbines que fan funcionar el molí, l'aigua sortint es potabilitza mitjançant un sistema de bombeig. Un cop ha passat per la depuradora, va a parar a l'estany Europa, on és sotmesa a una altra depuració, aquest cop biològica, que permet l'entrada de l'aigua en condicions òptimes a la reserva natural de les llaunes. Un altre conreu important és l'arròs, que en diferents moments de la història ha estat fonamental per a l'economia de la zona, i que després d'una època de declivi s'ha incrementat en els últims anys. L'eliminació de fertilitzants nocius n'afavoreix la diversitat biològica. Els paisatges d'arbres arrenglerats marquen límits de propietat i protegeixen els prats i els conreus de la tramuntana. La ramaderia ha estat una forma tradicional de l'ús del territori que ha afavorit un dels paisatges més singulars, les closes, que s'inunden anualment per eliminar les sals de la superfície de les pastures. La construcció tradicional és el cortal, dedicat principalment a les activitats ramaderes. Actualment, més de la meitat han estat abandonats i alguns s'han transformat en residències de turisme rural, com el Mas Bastons a Pedret i Marzà, documentat ja l'any 1079. La personalitat dels aiguamolls empordanesos ha inspirat alguns escriptors, com Prudenci i Bertrana, que en les proses bàrbares descriu l'espectacle natural dels aiguamolls. Les fotges negregen a les gorgues, els ànecs revolen seguint indecisos i desconfiats. Les fredelugues voleien per les closes com trossos de paper, i molt en l'aire, seguint una ruta sols d'ells coneguda, passen grans camallargs, d'ales amples com llençols, el coll estirat, les potes enrere, marxant en ordre. Maria Àngels Anglada, autora de Les closes, va ser una ferma defensora de la protecció dels aiguamolls durant les mobilitzacions que es van fer per salvar-los.
l'any 76, va escriure un poema pessimista i de sentiment pregón per defensar aquest espai. Envaireu aquest recer vivent que ja de lluny enyoren tantes ales. No trobarà ja l'aigua nodridora i els vells amagatalls l'ocell del nord? 10 anys després, una vegada se'n va assolir la protecció, el va reescriure. No han destruït aquest recer vivent que ja de lluny enyoren tantes ales. Aquí retroba l'aigua nodridora i els verds amagatalls l'ocell del nord. Una espècie emblemàtica del parc natural ha estat la cigonya. Desapareguda de l'Empordà feia moltes dècades, la reintroducció ja als inicis de la creació del parc i l'èxit amb què es va fer simbolitzen la tenacitat i la capacitat de recuperació d'un espai natural que havia passat hores molt baixes. Actualment hi ha 150 parelles de cigonyes en tot l'Empordà que asseguren el futur d'aquesta espècie a la zona. El mes d'abril del 2001 s'hi va fer la Festa de la Cigonya, en què se'n van alliberar els darrers exemplars i es van construir nous nius. Aquesta festa d'alliberament, amb la participació d'escolars i mestres, es va convertir en un acte de motivació i compromís ambiental. A la tardor, amb l'arribada del fred, el ritme dels paisatges s'alenteix. Les salicòrnies perden el color verd estival i comencen a vermellejar, i l'indret agafa un to rogenc. Els canyissars i els balcars perden els verds i encenen els grocs. Amb l'arribada de les pluges tardorenques, els aiguamolls recuperen la capacitat d'acollir grans quantitats d'ocells procedents del nord. Els visiten algunes espècies, com els becuts, només de pas en el seu camí cap al sud. D'altres, com l'ànec cap-roig, s'hi queden tot l'hivern. A la primavera, amb les pluges, la vegetació s'activa i comença l'espectacle de les floracions. Els ocells inicien els rituals nupcials i comencen a construir i a refer els nius per poder-s'hi instal·lar. Amb l'arribada de l'estiu, els animals adults augmenten l'activitat buscant menjar per tirar endavant els petits. Els paisatges pateixen una certa aturada. A les closes i els sembrats s'hi recullen els cereals i el farratge. En aquest període, les aigües reculen i molts ocells limícoles es concentren als beciols i aprofiten l'aliment que hi ha. Un element atmosfèric caracteritza el paisatge empordanès, la tramuntana, un vent potent del nord que s'anuncia amb núvols lenticulars. La seva intensitat fa aturar els ocells migradors que troben repòs i aliment als aiguamolls. Aquest vent dona caràcter al paisatge i hi configura una bellesa indòmita, tot mostrant una natura viva, pregonament bonica. Des del mar fins a l'interior dels aiguamolls hi ha un mosaic d'ambients amb una elevada biodiversitat vegetal